La responsabilitat civil contractual ha quedat clara. Has de llegir el contracte i aplicar-la. Però hi ha una altra responsabilitat civil, que és la dels danys causats sense contracte. La de les intoxicacions massives, una simple coca, en mal estat. Qualsevol altre tipus de responsabilitat que pot comportar conseqüències econòmiques importantíssimes és molt diferent si un està casat amb guanys que un estigui casat amb separació de béns. Això s'arregla deixant-ho clar, posant-ho en el registre mercantil. I d'aquí ve l'altra part del seu estatut jurídic. Per ser empresari, hi ha un registre especial per donar publicitat als actes de comerç i a la vida dels empresaris i de les empreses, el registre mercantil. El registre mercantil hi van totes les societats que estan exercint el comerç, des de llavors totes les societats mercantils. Però també és possible l'accés als comerciants o empresaris individuals. Això vol dir que per evitar aquestes situacions de responsabilitat dels altres, si un té en el registre que només afecta a la seva activitat mercantil uns determinats béns, els altres en queden exclosos. I si la senyora barra senyor, espòs, esposa, manifesten en el registre mercantil que ells no són responsables dels actes de qui exerceix el comerç, qualsevol fallada, qualsevol crisi, qualsevol responsabilitat del caràcter que sigui de l'empresari no arrossegarà el patrimoni familiar. Per salvar això, evidentment, i ho veurem en el segon tema, hi ha les societats o les formes societàries o de persona jurídica. Finalment, i en quant a estatut jurídic, una pinzellada. També és molt important en l'empresari, i és l'altre puntal del seu estatut jurídic, la representació mercantil. És a dir, quan l'empresari és persona física, com quan és persona jurídica, moltes vegades té una munió de gent al seu voltant que fan també aquesta feina. El gerent de l'empresa no és un empresari. El gerent de l'empresa està fent una activitat empresarial, però no és l'empresari. L'empresari és l'empresa, sigui persona física o sigui persona jurídica. El tutor d'un menor de 18 anys, que és propietari d'una multinacional perquè l'ha rebut per herència, no és empresari. L'empresari és l'empresa. O l'empresari és la persona per qui treballo. Això no vol dir que tots no tinguin una regulació o que tots no estiguin fent d'alguna manera activitat empresarial, però empresari només n'hi ha un. L'empresa, persona física, o l'empresa, persona jurídica. Els demés, per grans que tinguin els càrrecs, per important que sigui la seva representació, no són empresaris. Però això no vol dir que aquesta gent no tinguin importància. Mireu-se que quan un va a pagar en un establiment, un va pagar quantitats, a lo millor, importants. I més igual l'establiment, pot ser un magatzem, però pot ser una botiga, un dona molts diners a un senyor el que no li demana ni poders ni carnet d'identitat. Senzillament va a sota d'un rètol que diu caixa, o a sota, cobros, pagaments, i un paga, i paga molts diners. I aquell senyor li dona un rebudet, li posa un segell i ja ha pagat. Sabem si aquell senyor té poders per actuar? Ningú els hi demana. Com es fa això? L'estatut jurídic de l'empresari protegeix el que es diu la confiança en l'aparença. I, per tant, totes les persones que treballen al voltant de l'empresari, dintre del seu establiment, dintre del seu magatzem, es presumeix que estan apoderades per fer allò que fan. És una presumpció que salvaguarda els particulars o els privats o els altres que hi anem a negociar. I això és important. Es diu presumpció de confiança en l'aparença. I aquesta presumpció de confiança en l'aparença fa que es pugui relacionar o que les relacions comercials siguin molt més fluides i molt més fàcils i que la responsabilitat, en el seu cas, sigui de l'empresari i sigui aquest qui respongui de tots els seus empleats front de tercers. És un principi d'objectivació de la responsabilitat i de la culpa cap a l'empresari de forma clara. I un darrer apunt. Dintre de l'estatut jurídic de l'empresari hem de situar també tota la part de la comptabilitat mercantil.
La comptabilitat mercantil forma part de l'estatut jurídic de l'empresari, si bé per la seva importància i per la seva complexitat no l'estudiem a dret empresarial, sinó en una altra matèria a la que em derivo, perquè a més soc de lletres.